Es diu adjectius incendiaris. Diu, tinc una tirada malsana, excessiva i estranya cap als adjectius. M'agrada posar-me a qualsevol tipus de text. Sóc com aquells cuiners aficionats a afegir espècies de tota mena als guisats, vinguin a tom o no. I no és que em posi un o dos, el problema és que em deixo anar i els escric de 2 en 2 o de 3 en 3, en cascada. Aquest hàbit, a vegades ridícul, sempre excessiu, sovint pintoresc, però mai poètic, al principi d'escriure em feia patir i procurava de refrenar-me. Fins i tot, a l'hora de dissenyar el format de la pàgina inicial que utilitzo per als texts, ja sabeu, el tipus de lletra, la grandària, els marges, vaig decidir posar-hi la següent frase: compte amb els adjectius. Una temporada, doncs, em vaig controlar i els meus textos apareixien secs i directes. Em passava, però, que no fluïa, que aquella idea que se m'havia ocorregut al tren o mentre mirava la tele i que em semblava tan bona, a l'hora d'escriure-la no avançava, s'encallava en el primer paràgraf. Jo insistia i amb molt esforç acabava el text, però em quedava eixut, banal i sense gràcia. La conclusió se'm va fer evident, necessitava els meus adjectius. Des de llavors em vaig deixar anar. A la pàgina d'inici he canviat la inscripció i ara hi posa gaudeix, adjectiva. He canviat radicalment l'estratègia. Escric com em surt, el que el cos em demana i com m'ho demana, amb adjectius per a cada substantiu o amb llargues corrues adjectivadores i un diccionari de sinònims a mà per si en algun moment em falta la inspiració. I així ara escric textos retòrics, barrocs, coloristes, carregats, complexos, lluminosos i farcits d'adjectius. Un cop el text està escrit, el deixo reposar uns dies o unes setmanes i després el reprenc i el corregeixo. Per fer-ho em tanco a l'habitació on tenim els llibres i l'ordinador. A casa l'anomenem l'estudi. Tot dient, me'n vaig a matar adjectius innecessaris. Treballo amb una còpia al paper. Els adjectius són molt esmunyadissos i s'apaguen entre els reflexos de la pantalla o darrere la pampalluga del cursor. Agafo doncs el text imprès i un bolígraf ben vermell i començo a guixar-los i destruir-los. I la veritat és que gaudeixo tant eliminant-los com quan els escric. Després de lleugerir el text, d'aquesta manera surto satisfet del món familiar. I dic, avui he matat 15 adjectius. La dona em mira i em contesta, mira que són raros els escrius. La meva filla gran em pregunta, quins adjectius has mort aquest cop? I m'agafo el full tot guixat de vermell. Els copia amb aplicació en una llibreteta minúscula que té per títol Adjectius assassinats. És molt dramàtica, vol ser actriu, i sovint plora per un adjectiu i em recrimina. Petitó, com has pogut assassinar Petitó? I mou el cap en recompensió. La petita, que només té 5 anys, entra a l'estudi i busca els adjectius morts per terra. Però on són els adjectius incendiaris? Pregunta tot equivocat el qualificatiu. Què n'has fet dels que has matat avui? Els he llançat a les escombraries, li contesto. Un adjectiu innecessari mort es podreix de seguida i fa molt mal olor. Fins i tot els vius fan una pudor insuportable. Un dia, després de sortir i afirmar que aquest cop n'havia mort 12, la petita entra a l'estudi i sentim que crida «Papa, papa, n'he trobat un i no està mort del tot». I ve al menjador portant una aranya tot agafant-la d'una pota fràgil però llarguíssima. És un adjectiu incendiari? És un adjectiu incendiari? Em pregunta revocant altre cop el qualificatiu i molt satisfeta de finalment haver-ne trobat un. Mentrestant, l'aranya es debat frenètica penjada de la pota. Sí, li dic, i dels pitjors. Matem-lo i llancem-lo de seguida, que no comenci a fer mal.